Aquest sentiment és l'únic que no cediré a ningú. Si això em permet anar molt més enllà del meu destí. Vull que ara tu alliberis La llei de Wacky. el meu poder. Vull que ara tu alliberis tot el meu poder. Pots veure'm sola a un racó de la ciutat fosca i freda. La meva veu desapareix entre els carrers de la ciutat. Tu ets l'única persona que vull que em vegi tal com soc. En realitat, aquest món ple d'enganys, aquest sentiment és l'únic que no cediré a ningú. Si això em permet anar molt més enllà del meu destí. I no m'amagaré, no em penediré per aquest instant que no es tornarà mai més a repetir. Vull que ara tu alliberis tot el meu poder, tot el meu poder. Vull que ara l'alliberis. Quan mireu aquesta sèrie, procureu ser en una habitació ben il·luminada i a una distància prudent del televisor. Aquest és el veritable poder del Wacky. La persona que es mereix ser el meu rival. M'ho penso admetre. Kosuke Wacky, aquest és tot el poder que tens? És impossible que passis la tercera fase. Episodi 33. La llei de l'enfrontament. En Wacky contra en Lee-Ho. Com suposàvem, en Wacky i els seus han guanyat. Lee-Ho, ja t'ho esperaves, oi? Equip d'en Wacky victòria. Equip d'en Gurano derrota. Infermeria. Al món celestial els tractaments mèdics són molt més avançats que els del món humà. Estic segur que demà mateix tindràs aquestes ferides curades del tot. I a més, de seguida podreu veure el combat de l'equip de la Marilyn contra l'equip d'en Capcho als monitors. Què? Espera't un moment, això vol dir que també han vist tot el nostre combat? Sí, l'han vist tot. Així ho deuen haver descobert tot, el nostre poder i les nostres limitacions de poder. Casum d'ena? Casum d'ena, sí, ja ho saben tot. Però si aneu a veure el combat de tots els altres, tothom estarà en les mateixes condicions, oi? Haver-ho dit abans, cap de trons! Wacky, apanyem-nos, anem a veure Zara. Casum d'ena és Zara mateix! Corre, corre! Casum d'ena, ens hem d'apanyar, home! Wacky, home, espera! Perdoni, és que em vull retirar d'aquesta lluita. Au, corre! Perdràs el teu poder, n'estàs segur de voler plegar? Sí. Per començar, el poder que em van donar el tinc perquè m'agraden les rèpliques. A mi no m'interessa gens el talent en blanc. Bé, entesos. Després et tornarem al món humà, doncs. Wacky. Em fa l'efecte que he canviat només gràcies a tu. Moltes gràcies. De res. Oh! El segon combat ja ha començat! Faig 5 minuts tard! Què? Corre, fes via! Porta'ns al lloc on hi ha els monitors! Seguiu-me! Ràpid! Espera't! Ai! Quin mal! Hola, nois. Heu fet una bona feina. Yo-chan? Ha sigut una victòria magnífica. Gràcies a això ja estic més a prop de convertir-me en conseller del rei. Au, nois i noies, ara aneu a l'hotel i descanseu de gust. Us hi portaré. Deixa estar això! Si no ens afanyem, el combat s'acabarà! Però si el segon combat ja s'ha acabat. Estrelles guanyadores. Equip de la Marilyn 4. Equip d'en Capcho 0. A l'illa dels peixos ballarins. És impossible. Tan sols començar han anihilat l'equip d'en Capcho en 5 minuts. Quina mena d'equip és, aquest? En 5 minuts? És ridícul. L'equip d'en Capcho era tan dèbil per caure així? No. Si no hagués estat pel Gulliver, no hauria estat capaç de guanyar en Capcho. I en Nico, si es ficava sota terra, era el més fort que hi ha. Au, digue'ns què ha passat, Yo-chan! És que... Deixeu passar una urgència!
deixat l'equip d'en Capcho en aquest estat? Hola, Weki. Estàs informat de quin dia és el nostre combat? Sembla que serà demà el dia de la veritat. L'espero amb candeletes. Demà. Vine a l'hotel. Kosuke, què tens? Ara no em diguis que l'equip de la Marilyn t'ha fet agafar por. Vaja, l'he encertat. Lijo! És impossible que puguem guanyar! Aquesta vegada hem tingut sort perquè amb aquesta forma de combat que ells anomenen Battle Royale hem lluitat en equip, però si hi ha una norma que m'obliga a lluitar a mi sola ja no estic tan segura que puguem guanyar! Casum d'ena, jo tampoc. Aquells nois somreien tots. Però quan se t'acosten et deixen completament intimidat. Tenen un nivell que no es pot ni comparar amb el de l'equip d'en Gurano. Oh, si almenys la Mori pogués fer servir el seu poder! Però què dius ara? He provat totes les coses que em vas posar en aquesta llista i cap ha donat resultat. Què penses fer ara, Mori, és impossible que sigui cap d'aquestes coses. Mai no ho diries, però en Sano és més sapastre que no sembla. Ara que saps que aquesta llista no ha donat cap resultat, haurem de pensar una llista nova. Què has dit, tu? Vas amb aquests fums perquè no t'he contestat, oi, Torroadí, si t'atreveixes? Di què? No sóc un sapastre, jo! Jo faig les coses per instint! Ja ho veus, això no és gaire diferent. T'equivoques, no hi té res a veure! No és veritat. Hideyoshi, saps on se n'ha anat en Weki? És veritat, t'ha dit que sortia una estoneta. Les teves estratègies fan riure. Kosuke Weki, amb el poder que tens ara, no seràs capaç de vèncer l'equip de la Marilyn. Què dius? Això no ho sabré fins que lluiti. Ho sé. Si vols saber per què no podràs guanyar, hauràs de lluitar amb mi aquí mateix. Naturalment, si lluitem, t'atacaré amb totes les armes. Penso lluitar amb la intenció de guanyar-te. Però has de saber que en aquest moment ets del tot incapaç de guanyar-me. En conseqüència, si aconsegueixes mantenir-te dret fins que es pongui el sol, consideraré que has guanyat el combat tu. Si ho aconsegueixes, és probable que puguis guanyar l'equip de la Marilyn. Au, parla! Lluitaràs o no lluitaràs?